les dues coses. Escolta, l'altre dia, quan vam parlar de la Sandy, no em vas comentar que la tenies al punt de mira. Creus que és molt gran per mi? No, tio, l'edat no importa, però no és la persona més adequada per tu, en absolut. Per què dius això? M'estimo més no entrar en detalls, però et demano que confiïs en mi, abans que t'empelxis massa. És la manera de dir-me que te l'has tirat. És la manera de dir-te que t'hi fiquis amb els ulls ben oberts o en sortiràs escaldat. Sento que no li diguessis el mateix a la Brent abans que es fiqués al llit amb tu. Ja t'ho he dit, company. Li has tancat el cor, ja ho saps, oi? No, amb això de la Brenda